Estem molt contents de poder tornar a tenir doncs, aquest esplendor altra vegada del Mercat del Ram. Sabeu que és la nostra fira, gran fira agrícola i ramadera, perquè és una tradició que ve de molt temps, una tradició de la ciutat, una tradició que demostra la força doncs, de mercat, de mercadeig, de contacte, de relació que té la pròpia ciutat i s'ha anat constituint al llarg dels anys. Voldria fer un reconeixement i un agraïment especial a en Pere Colom i també a en Josep Berniol perquè gràcies a ells la ciutat va poder anar ensenyant en aquesta fira del Mercat del Ram tot el que és aquest concurs de canals porcines. El sector agrícola i ramader és un gran potencial i força econòmica de la ciutat i de la comarca i sabem que l'hem d'estar al cuidat i vetllant-lo, que la gent el conegui intentant fer doncs, totes aquestes noves mirades amb aquests joves que volen llançar-se també en aquest món i d'aquí l'activitat que fem de la Talaia, que és aquesta nova aposta dels joves agrícoles ramaders perquè continuïn aquesta professió i en el fons aquesta necessitat de sector primari, tant a la nostra comarca, ciutat, com també al país. Ha anat molt bé aquests darrers anys, ja de continuar anant bé, i més ara que es parla tant de sobirania energètica, però sobretot també hem de parlar de sobirania alimentària, la importància que té tenir un sector potent com és el sector agroalimentari al nostre país, és una de les grans indústries a casa nostra i hem de fer tot el possible perquè continuï sent així. I crec que la Fira del Mercat del Ram d'aquí de Vic doncs és un clar exemple, i ho hem pogut veure ara passejant pels estants, com d'important és aquest concepte no, de dia a dia del que som, no, en definitiva, com a país. I és molt important doncs, que aquesta indústria a casa nostra continuï sent el que ha estat al llarg d'aquests anys i per això des de les administracions, però també, evidentment, des del govern de Catalunya, continuarem doncs, treballant perquè això sigui així.